El govern ebrenc ha explicat els eixos d'aquest programa en la compareixença posterior al Consell de Direcció d'aquest mes de febrer. A la reunió, el delegat del govern ha explicat el contingut de la reunió que va mantenir a principi de mes amb el president de la Generalitat i en el qual van abordar diverses qüestions de l'actualitat. Entre altres, quines alternatives es poden plantejar quan la planta d'Ercros deixi de funcionar el 2018 a Flix o les potencialitats que ofereix als pagesos del Baix Ebre i el Montsià el canal Xerta-Sénia. Pallarès ha defensat aquesta infraestructura i ha garantit que la seva única finalitat és portar l'aigua als camps ebrencs. Enguany hem tingut una collita d'olives, no la millor de l'època, sinó molt fluixa i molt dolenta, i consideren que l'aigua és vital i necessària. I, per tant, per poder mantenir aquesta gent que puguen continuar sent competitius necessiten aigua a les finques, i avui l'aigua que els pot garantir aquesta continuïtat no és altra que la del Xerta-Sénia. Ja tenim la data de caducitat, que és l'any 2018, i per tant el que estem mirant en Empresa i Ocupació, aviam quina solució, juntament amb l'alcalde i l'Ajuntament de Flix, quina solució podem donar amb aquest municipi de la Ribera d'Ebre, bàsicament perquè tindrem unes instal·lacions a peu del riu, que vol dir en unes concessions d'aigua importants, en unes concessions d'abocament també importants, en les seves depuradores que ja tenen fetes i per tant també està ben preparat per acollir qualsevol tipus d'empresa química, i en un factor que és determinant també, que és que el ferrocarril entre dintre d'aquesta empresa. Per tant, és allò per començar a treballar perquè l'any 2018 està aquí al costat de la cantonada.